posició del grup socialista entorn a aquesta moció presentada per Junts serà de suport. Compartim l'objectiu d'assegurar els drets lingüístics de la ciutadania, compartim també la necessitat de fomentar el català com a llengua d'ús a les institucions i per tant aquí també ens hi sentim còmodes i també compartim la necessitat de la unitat de la llengua a tots els territoris de parla catalana. A més també creiem que, i així ho sentim també en el nostre full de ruta, que volem impulsar el català en les activitats extraescolars, també en l'àmbit a través dels plans educatius de l'entorn dels municipis, precisament per evitar el que ens deia la portaveu dels comuns, i també creiem, òbviament, en impulsar la llengua tant en l'àmbit audiovisual com en l'entorn digital, com en plataformes. Per tant, amb tots aquests elements ens hi sentim còmodes i per això hi donem suport. Sí que deixi'm només marcar una discrepància que evidentment no evita, com els deia, que puguem donar el nostre vot favorable en aquesta moció, que és quan aquest element que vostès diuen a la part expositiva i que saben que nosaltres aquí sí que tenim alguna discrepància quan vostès fan servir la paraula països catalans. A nosaltres ens agrada més referir-nos a la unitat de la llengua dels territoris de parla catalana. És un matís que volia deixar en tot cas constància, però que com saben, com els deia, no evitarà que hi donem el nostre suport. Moltes gràcies.